Bona tarda. Estadi Municipal de la Fanecada. Avui és dia de 7 de maig, festes a Alcanar i un partit important. Joaquim, qui mos visita avui? Avui mos visita l'Ulldecona, ni més ni menys. Vull dir, tenim un derbi una altra vegada, en aquesta ocasió en l'Alcanar B, i dos equips que se juguen molt. Un se juga la possibilitat de pujar de categoria i l'altre de no baixar. O sigui, situació molt diferent de l'equip de l'Ulldecona i la de l'equip de l'Alcanar B avui. Una transmissió diferent, perquè és el primer partit de l'Alcanar B que fem una transmi aquesta temporada. Però encantats i orgullós de poder fer aquesta transmi i sobretot de fer aquesta transmi tan especial en aquest partit, com diu molt bé Joaquim, de primeríssima línia recordant vells temps, no? Sí. Els vells enfrontaments entre l'Alcanar i l'Ulldecona. Alcanar B, Ulldecona, en seguida a la Fanecada. Bé, tot a punt al municipal de la Fanecada, en el partit de la tercera catalana que enfrontarà, com diem, els equips del Club Deportiu Alcanar B en el Club de Futbol Ulldecona. Joaquim, tenim alineacions ja dels dos equips? Sí, bona tarda. Efectivament, tenim l'alineació de l'equip de l'Ulldecona i també de l'Alcanar. Els dos equips, doncs avui... Anem a començar, no sé per quina vols que comencem, però comencem per l'Ulldecona, pot ser? Bueno, bueno, començarem per l'Ulldecona avui, per allò de la gentilesa per l'equip de visitant. Quan comencen el mateix? No, encara... canvien de camp. Canvien de camp. T'has de donar les alineacions. L'Ulldecona jugarà, diguem-hi, la part del poble, per entendre, pues, defensarà la partida de la part del poble i l'Alcanar defensarà la part del riu, per entendre d'una manera o altra. Vale, per l'Ulldecona avui tenim amb el número 1 el porter Xavi, amb el número 2 Oriol Grau, amb el 3 Pau Castro, jugador d'aquí d'Alcanar, amb el número 4 Ruben, amb el 5 Dani, amb el 6 Fluixà, amb el 7 Jacint, amb el 8 Saúl, un altre jugador canareu, amb el 9 Santi, golejador i a més també de canareu, amb el 10 Davide i amb l'11 Roberto. O sigui, l'Ulldecona que aposta avui intentar ja la promoció. Quan sembla ser que podria haver un minut de silenci. Després d'aquest minut de silenci respectuós, averiguarem després de la mitja part de... Acabarem de conèixer l'11 titular del Club de, o millor dit, del Club de Futbol Ulldecona i ara anem a veure la banqueta. Hi ha 5 jugadors a la banqueta de l'Ulldecona. Marc, el porter Lázaro, el Marc és el número 12, el número 14 Ivan, amb el número 15 Aleix i amb el número 16 Ferran. Aquesta és l'alineació i els suplents del Club de Futbol Ulldecona pel dia d'avui. Quan has començat ja el partit dels instruments. Però veig aquí, mentre comencem, si et sembla, dona ja també la lliçó del Canap B, que no la tenim tant per mà, però avui la coneixerem. Amb el número 1 Edgar, el porter, amb el número 2 Andreu, 4 Pau Morralla, 5 Josep, amb el 6 Gerard, amb el 7 Ruben, amb el 8 Oriol, 11 Marcos, 16 Marc, 20 Mohamed i amb el 25 Pau. Només hi ha dos jugadors a la... Atenció, bona jugada del Canap, que entra fins a la ratlla de fons pràcticament, cruza la pilota, ocasió encara de gol per al Canà, xut, que finalment acaba en corne el primer minut, encara no s'ha arribat al minut, portem segons, estàvem comentant... Una jugada de Marcos. De Marcos, el número 11 Marcos, que l'estàvem comentant quan diem l'alineació, amb el número 16 hem dit que estava Marc, amb el 20 Mohamed, amb el 25 Pau, i anàvem a comentar els suplents, que són dos, el número 9 Ricci i el nostre estimat col·laborador, el número 15 Àlex Cervera. Anem a veure la sortida d'este primer corne favorable a l'equip de l'Alcanar. Atenció, la pilota que queda morta, té un bon tret cap a l'Alcanar, tenia un bon tret l'equip canareu, però que finalment no ha arribat a cap lloc. Quan hi ha una falta per part del jugador de l'Alcanar B, de Marc, en aquest cas, i com veiem també, dic aquí els capitans dels dos equips per part de l'Alcanar, veiem que és Curto, no? Sí, Gerard. Gerard, que és el número, porta el número 6. El número 6, Gerard Curto. I per part de l'Ulldecona, doncs ara ho averiguarem, el número 2. Ara ho mirarem, el número 2... Oriol Grau. Que és Oriol Grau, un jugador ja veterà d'aquesta categoria, sí. Bé, avui també demanem disculpes, no?, perquè ens costa a vegades una miqueta més poder aconseguir fer-nos en tots els números i en totes les alineacions. I ara tenim una jugada de perill de l'Ulldecona que ha despejat bé l'Alcanar B. Dir-vos també que ja ho sabeu que Pedro García és entrenador del Club de Futbol Ulldecona enguany i que ara, després del canvi que va haver, l'Alcanar B té a Joan Francesc Parra com a míster el que queda de temporada. Bé, ha hagut una pilota que ha tret fora el número 5 de l'Alcanar, Josep, i que després de posar-la en joc sembla que ha hagut alguna jugada al mig del camp amb el jugador número 11, en Roberto, de l'Ulldecona, però que finalment acaba, per sort, en no res, posar la pilota en joc, Edgar, amunt, finalment la pilota acaba
acaba als peus d'un canareu que el posa cap al número 7, acaba en Ruben. Ruben ha intentat una jugada que finalment, a minut 2, és 3 minuts de tanteig, sembla, Joaquim. Hi ha dues coses importants, no? La primera qüestió també important. L'àrbit no té liniers, amb la qual ha d'acampar una mica més... Sí, ha d'afilar una miqueta més prim, no? És el que té aquesta categoria. Ha de córrer més i ha d'afilar més prim. L'àrbit, per cert, és el senyor Ferran Suárez Jimeno, que és del Col·legi de Tarragona. I, per l'altra part, també, que veiem que es comença ja, diguéssim, que l'intensitat és del principi, no? Sí, sí, els dos equips saben el que s'estan jugant i volen intentar solucionar el més ràpid possible el partit i intentar que l'altre equip, lògicament, no s'avance al marcador. Molts estan jugant els dos equips avui. Molt bé. Andreu, que havia tallat la pilota molt bé al mig de la defensa canareva, i finalment aquesta pilota acaba al dominis d'Edgar, el porter del Canà. Posarà la pilota Edgar en joc, sí, estem al minut 3. Se manté l'empat a 0 inicial, i recordeu que també les transmissions de l'Alcanà, no? Les transmissions de l'Alcanà són gràcies a Instarec, els sistemes de rec d'aquí d'Alcanà, a la carretera de l'estació sense número, a un quilòmetre pràcticament del poble, aquí a Alcanà. També tenim a BB Assegurances, com sempre, al Passeig Espanyol, en tot el tema de gestoria, i a l'Upgrade, que també el tenim la beguda aquí a Puja per a fer el bon, primer traguet, en bona àrea, que col·laboren nosaltres. Avui ens toca Upgrade naranja, taronja, ja per fer una mica més de poble. Cada dia anem provant un sabor. Atenció, ja novament jugada d'atac del Canà, però hi ha molt de joc al mig del camp, que no acaba d'arribar en profunditat. El jugador que està arribant més és Marcos, per part del Canà. Però sobretot aquí veiem la classe d'Oriol, Oriol jugava cap atràs, Gerard en Andreu que la volta molt bé, buscant la banda, talla l'ull de cona, Santi anava a buscar-la, finalment la recupera l'ull de cona en defensa, el seu central, el número 3, Morralla, que treu la pilota, Ruben. Pau Castro, el número 3. Sí, pensava que havies dit el número 3. El 4. I ara tenim a Ruben, el que ha cedit la pilota per un altre jugador de Vidacona, a Pau Castro, que intenta avançar per la banda. Atenció, una bona passada, i el senyor àrbit, aquí no podem dir línia, no? No, línia no li podem dir res avui. Sembla que era bastant clar, no? Sí, bueno. Bueno, doncs com diem, avui un dels nostres col·laboradors, Bonària, també ens ha fet arribar beguda energètica. Vull per si el cas de Quique, després li fa falta una mica a recuperar, després us ho ensenyarem als telespectadors. I també, recordar que també en la Transmi, el millor jugador també col·labora amb nosaltres, Alfons Joyés. Alfons Joyés, que també està a l'avinguda de Catalunya d'aquí d'Alcanar. I que, per cert, ja falta poquet perquè s'acabi, per tant, ja estan acabant-se les votacions. Sí, recordeu que, bueno, que l'últim partit que es va jugar va ser l'Alcanar a la Cava, que també podeu votar, hem rebut alguna votació, i bueno, avui si voleu votar també l'Alcanar B, doncs també podeu votar, que ja... Que s'animi la gent, ja sabeu que heu d'enviar un missatge privat al Facebook de la Transmissió del Canà i nosaltres apuntarem els 5 puntets per al millor jugador, 3 per al segon millor i 1 per al tercer millor. Atenció, quan Santi té una pilota a Islo i el primer tret de porteria en intenció, en aquest cas per part de Santi. Per al Ull de Cona, quan portem 6 minuts de partit, primera aproximació una miqueta en perill de l'equip Faldut, que en principi és una miqueta que partís com a favorit, però és un derbi i els dos es juguen molt i fins que no s'acaba els 90 minuts no podrem dir res. De moment, igualtat sobre el terreny de joc entre els dos equips. El Canà B podríem dir que està subjectant bastant bé, valgui la redundància, a l'equip d'Ull de Cona. Joaquim, m'ho expliques una miqueta com està, també tu que ets l'home una mica més dels números, si em permets l'expressió carinyosa, com estan en aquests moments la classificació, n'hem parlat una mica a la presentació, però hi ha números més exactes? Sí, bueno, hi ha molta diferència de la classificació entre els dos equips, i de quan el tenim 357 punts, empatat a punts amb el Flix, que és segon, i ara mateix per gol a Belange el Flix ocupa la plaça de promoció, i en 58 punts, només un punt de diferència, tenim el Godall, que ara mateix pujaria de categoria en Godall, per cert, plegat, mos comentava ara en Màrius Subirats, el president de l'Ull de Cona, de jugadors de la Sènia, precisament, i la Sènia, doncs, què passa? Com que els jugadors estan fora, estan en la posició número 11 en 45 punts. I pel que fa al Canà, el Canà ara ja està en lloc de descens directe, penúltim en 28 punts, i està 29 punts, està el Ginestà, que és el tercer per la Cova, que ocupa plaça de descens, i depenent del descens dels compensats tenim el Pinell en 31 punts, o sigui que matemàticament encara hi ha possibilitats de salvació. Després tenim ja, marcant la salvació, l'Horta de Sant Joan, que estaria fora del descens, en 35 punts. Però, això sí, el Canà ha de guanyar tots els partits que li queden, que són 3 partits, contra el d'avui.
Dos a casa i una fora. Mm. Així. Doncs bé, així estan les coses. L'Ulldecona també, que fa els gols, porta 64 gols a favor, sí, 36 molt, gols en contra. Moltíssims. Ve d'uns partits doncs, de guanyar a casa, perdre fora, guanyar a casa així, en ordre és invers. És una mica irregular. Això és el que li ha passat a l'Ulldecona enguany, que no li ha permès estar... I l'Alcanà ve, que si mires l'últim partit, la van perdre, però veníem de tres victòries de tres seguits. Que el qual comportava que tingués la possibilitat de salvar-se matemàticament. Sí, sí. El partit d'avui, per tant, és molt important perquè els dos se juguen moltes coses. Sí, sí. El Godall juga a casa en la Sénia, sí, i el Flitz, sí, rep el Sant Jaume. El Flitz juga que és últim, i segurament seran 3 punts per l'equip de la Ribera d'Ebre. El Godall s'apretarà molt, no? Sí, sí, s'apretarà molt més. I per detrás venen l'Aldeana en 55 punts, i està fins a la posició número 6, pràcticament, l'Aldeana, el Santa Bàrbara i el Corbera tenen possibilitats també de ficar-se aquesta lluita per la promoció. Santa Bàrbara està en 53, Corbera en 53, inclús Baté en setena... en 52, i a partir d'aquí el que tingui, sí, per allò en 51 pràcticament ja estan quasi, sí, sí, matemàticament no, però lo quasi bate, fora de... Lo Baté ha perdut avui ja té un partit més jugat, ha perdut contra el Mora Nova, per 2-0, i bueno, ja està... Que els 6 primers encara tenen opcions. I l'Aldeana també ha perdut en la Mella de Mar, que és un dels rivals directes del Canave. La Mella de Mar sí que quan toquen 37 punts, molt propet de la salvació, i com dia... l'Aldeana que se despenja d'aquesta lluita per la promoció i per l'ascens. De fet, l'Alcanà hauria de guanyar els 9 punts que queden, poder empatar en la Mella de Mar, no? Mm-hmm. Sí. L'opció més clara aquí és poder jugar la possibilitat de no descendre, quedant esta tercera, quarta plaça, és la 15a posició de la taula d'esta tercera catalana del grup primer. Atenció, jugada, Pelle, primer gol de l'Ulldecona. Santi, al minut 9. Gol de l'Ulldecona, Santi ha marcat el primer gol per a l'equip Faldut, l'afició visitant aplaudint, i Santi, un canareu afincat ara a l'Ulldecona, ja fa diverses temporades, fica l'1-0 al minut 9 al marcador. Les coses que pinten, el 0-1 millor dit, coses que pinten bé per a l'equip Roiget, que bueno, coneixedor, com segurament, igual que Nator, dels resultats que s'han produït d'esta derrota d'Aldeana, doncs vol apretar a l'espera d'este derbi entre Godall i la Sénia i col·locar-se líder i intentar no mullar este liderat fins al final de Lliga i pujar directament a la segona catalana sense haver de passar per una mica la loteria de la promoció. Sí, la promoció sempre sol ser una loteria. Mm. Però, bueno, minut 9, Santi marca aquest primer gol. Santi, que ha sigut un dels homes importants, com també estan sent uns de dos jugadors canaus que han a... Sí. A l'Ulldecona, com en aquest cas, són Saúl, Paul i Pau Castro. I Saúl al mig del camp i Pau Castro a la defensa. Recordem que Pau Castro va passar pràcticament mitja temporada en l'Alcanà, en el primer equip de l'Alcanà, i després va marxar a l'Ulldecona. Sí. I bueno, ja el vam despedir en el seu moment, li vam dir que tota mena de... Que tingués sort. De sorts. Avui, lògicament, no li desitjarem la sort, que no. La mateixa sort. La mateixa sort, no. Li desitjarem que faci un bon partit. Que faci un bon partit. I que no prengui mal, i avant. Santi ja l'està fent, Santi ja l'està fent. Igual que Saúl. I, bueno, és un partit de futbol. La grada de la fanecada, la veritat, és que està bastant plena, però avui són cares noves, cares diferents. Sí. I que somriu, però és així. La majoria de cares, com dèiem, són d'Ulldecona. A la nostra esquerra tenim la gent d'Ulldecona. I a la nostra dreta veiem que està la gent d'Alcanà. Nosaltres estem al mig. Així tot. A la banda que dius que estàvem del Canà també hi ha algun d'Ulldecona. Sí, també. Bé, atenció, continua l'Ulldecona, novament en jugar d'atac, jugar posició... Un tret magnífic de Ruben. De Ruben. Que potser anava una miqueta massa fort. No, ni ha ajudat la porteria ni a fer el centre. A lo millor s'esperava que algú dels que entrava rematés, però... Però anava tan fort la pilota que era impossible que arribés ningú. No tenien temps matemàtic d'arribar. Sí, com veiem el Moi per estar per aquí, que avui... No té partit avui, Moi. Moi no deu estar convocat. Recordem que el primer equip de l'Alcanà juga doncs, d'aquí no res, bueno, quan estem gravant un d'aquí no res, a les 5 en punt, juga al camp del Roda de Barà. Sí, bueno, aquí són 3:45. Ara mateix, sí. Moi me sembla que té un problema, muscular. Petit problema, sí. Uh-huh. I no, vas trobar l'altre dia allà anant cap al metge i tenia un petit problema que li deu impedir estar avui present al partit de l'Alcanà. Un Alcanà també, per ser un primer equip que ja no... No es juga res, no Joaquim? No es juga res, no. Simplement intentar... Els 3 punts i allò de la honra, no? La honra sí, perquè és el que li comentava jo al president l'altre dia, en una tertúlia, en un altre programa, en una altra televisió, que, bueno, que per almenys hauríem d'intentar pues, no quedar entre els 10 primers, sinó quedar a 3 o 4 punts del descens. Sí, sí. Tot i que estem salvats, però bueno, quedar 3 punts, el que baixarà queda una mica ridícul, queda si més me permeteu l'expressió. Sí. Doncs vinga, un partit de moment que està sent molt treballat per part de l'Ulldecona, també per part del canal mig del camp, i que en aquest gol de Santi
El Pet ha permès que l'Ulldecona se posi endavant al marcador. Sí. I, bueno. I ara, pues, clar, jugant més tranquil·litat l'equip de l'Ulldecona, sí. I l'Alcanà pues, és el que tindrà les peces, l'Alcanà bé. En quant al posicionament al mig del al camp, sembla tant per part d'un equip com de l'altre, se coneixen bé, però al mateix temps estan, diguéssim, que en dos sistemes una miqueta diferents. Uh-huh. I veurem com acaba realment aquest plantejament tàctic. Bueno, sí, sí. Aquí acaba donant la raó, si l'entrenador del Canà o l'entrenador d'Ulldecona. Bueno, trobo que juguen, bueno, ara perquè està la pilota al camp de l'Ulldecona, però trobo que juguen els dos en les defenses bastant avançades, tant l'Ulldecona com l'Alcanà. Sí, tenen molts jugadors al mig del camp, tots els dos equips. Seria un partit aquell de treball al mig del camp. Sí, sí. Però fixa't una mica que el plantejament tàctic de l'Ulldecona és una miqueta diferent de l'Alcanà. Ara sí, ho han explicant al llarg del... Potser en aquest moment no és la millor imatge, no, però clar, no, ara... explicar-ho quan obrim, podríem obrir més... se tornen a col·locar i diguem, més ben posicionats, podrem explicar una miqueta millor. Diu que més val una imatge que mil paraules. Sí, Parra està donant instruccions als jugadors de l'Alcanà perquè se situen bé al camp i s'impedisca algun contraatac perillós de l'Ulldecona, que tots són perillosos, perquè hem de recordar que és el màxim golejador de la categoria, me sembla, i el millor, bueno, el segon màxim golejador de la categoria, l'Ulldecona, el tercer, més ben dit, i el millor visitant, això sí que t'ho puc confirmar, és el millor visitant, ens ho dia Mario Subirats, el president de l'Ulldecona, aquesta setmana, mentre preparàvem la prèvia d'aquest partit. Atenció, l'Alcanà que intenta pressionar la sortida de pilota de l'Ulldecona, reclama i finalment acaben dient-li que sí, que a Pau, que sí que realment la pilota havia sortit fora i l'àrbit li dona favorable a l'Alcanà, pilota que posa en joc, em sembla que és Mohamed. Moja. Mohamed, que l'ha posat allí, Gerard que la lluita al mig del camp, finalment la pilota se l'endú Saúl que la col·loca perfectament, però Andreu s'anticipa molt bé. El jugador número 11, Roberto. Sí, sí. Roberto és un dels homes importants de l'equip de l'Ulldecona, sí. Porta 11 gols i és el màxim, bueno, el segon màxim golejador després de Santi de l'equip veí. Està jugada molt bé, el passe de Saúl en profunditat buscant a Roberto. Andreu s'anticipa molt bé i finalment després acaba tirant la pilota fora. Sí. Una vegada l'havia recuperat. Atenció, torna l'Ulldecona a la càrrega, el Canà que torna a tancar aquestes línies, com diem, la sortida. I l'Ulldecona intenta les contres molt ràpides. Intenta muntar les contres, però finalment Rubén ha acabat trenant la pilota, acaba Andreu, molt bé al mig del camp d'Irland, busca la pilota en profunditat, acaba Josep, però... Però Oriol estava allí ben situat. Oriol Grau, el capità de l'Ulldecona, estava atento i ha conegut... Ja intenta sortir l'Ulldecona, però no, pilota favorable a l'equip del Canave. Trau ràpidament. Pau Morralla, perdó. I llàstima. Servei de banda favorable a l'Ulldecona perquè l'ha tocat per Pau Morralla en última instància. Quan portem ja un quart d'hora de partit, recordem que ja estem perdent 0-1 amb un gol al minut 9 de Santi. Santi, que està a l'Ulldecona. Per tant, el marcador favorable ara mateix a l'equip visitant. Seguirà l'Ulldecona atacant. Perdó, Moja, hem dit abans Moja i no. El que estava era allà Marc. Està al lateral dret és Marc. I ara va Oriol Grau a traure este servei de banda. Pilota que controla... davant de Jacint i finalment acaba en el primer corner a favor de l'equip de l'Ulldecona. Jacint també és un home important de l'equip de l'Ulldecona, és un dels destacats. Hem d'estar atent en ells. Minut 16, primer corner a favor de l'Ulldecona, un altre del canal, primer minut de joc. I anem a veure com funcionen les jugades ensaiades de l'equip d'Ulldecona. Sí, el canal sembla que està fent una defensa mixta, uns els homes i els altres els sonen. David troba el corner... I Andreu, el que acaba rebent, ha intentat una xilena, però no, era difícil, no tenia el punt de gravetat exactament ben agarrat. I ara ja el públic es comença a encendre una miqueta, ja està bé. No sé exactament el que ha passat, però no... No, una tonteria o altra. Segur. Saúl, que juga molt bé la pilota, novament li arriba a Oriol Grau. I ara falta... I falta de Rubén. De Rubén. Falta de Rubén i res més. Saúl, que col·locarà la pilota. Saúl, que té un toc de balon, allò que parlàvem a vegades. Mm. Algun dels jugadors del primer equip té un toc de balon molt... Té molta molt qualitat, sí, sí, sí. Té un guant més que una bota. I ell serà el que... No, David és el que traurà aquesta falta. No, Saúl. Saúl és? Ah, Saúl, sí. Sí, sí, sí. El 8 de Saúl, li van... No me'n fa falta número. Este sí que... Sí, falta número. Vale, vale. El 8, el 9 i el 3 els tinc molt controlats. Sí, sí, sí.
Molt bé, la posava bé. Gerard, que l'ha tret molt bé. Novament Oriol, que intenta posar-la a la segona possibilitat. Moja, que l'acaba traient. La pilota que anava Oriol la talla. I finalment és Rubén, lo central, qui acaba despejant la pilota, que ràpidament ha arribat a l'àrea. Uh-huh. És un... anar i tornar, eh? Porten un ritme. Sí, que acabaran cansadets. Saúl no va jugar la setmana passada. I, bueno, i David portava el seu número, i així ho tenim reflexat a l'acte de la setmana passada, que també consultem, i per això ja està, tinc aquesta petita confusió, eh? Però ara ja està aclarit tot. Aquí tenim Oriol, que busca Gerard. Gerard, se li ha anticipat Saúl, no? I finalment Gerard recupera la pilota i finalment acaba pitant falta de Davide. Sí. Davide, no? Sí, sí, Davide. Número 10 de l'Ull de Cora. Jugador italià, sí. D'origen italià, vaja. No és que sí, no és que, no és que sigui de l'Escudetto, no és de l'Escudetto, no? Ni de la Juve. Ni de la Sèrie A, exacte, de la Juve. Ara que està de moda esta setmana, no? Està de moda perquè jugar a la final de la Champions no és una cosa que es aconseguís no, cada dia. I a més contra el Madrid. L'eliminació contra el Madrid, la final contra el Barça. Sí, ja. Volia dir això, eliminar el Madrid a semi, no? I al Bernabéu. Atenció, Gerard intentava controlar la pilota i finalment l'acaba tallant en una disputa en Santi, que havia baixat a buscar la pilota pràcticament al mig del camp. Bé, trau l'ull de Cona i Andreu. Sembla que serà... I aquí... Sembla que és amb falta de Moja en la jugada que ha acabat... Com... Primera targeta. Sí, sobre Yacín. Al minut 19. Apunto aquí Joaquim. Moja al minut 19. No, sobre... Este és el Moja, el número 20, sí. El número 19, Groga. Groga. Al minut 19, sí. Sí, s'ha fet mal el jugador d'Itecona, està sent atès pel... Yacín. Pel Fisio, Yacín. En aquest cas, a terra. I bueno, un partit que, com diem, pues, bueno, una mica respon a l'esperat, no? Sí. Molts de nervis entre tots els equips, l'Itecona que està demostrant de moment la seva qualitat. Allí està la classificació i els homes que té. I bueno, este 0-1 al marcador, que bueno, és el que ha creat una miqueta més de perill l'Itecona. Però tampoc no massa cosa més, a part del gol. Atenció, que Saúl torna a posar la pilota en joc, però aquesta falta pràcticament com estava abans, la defensa del Canà, i finalment, molt bé Gerard, treu la pilota. Surt a la contra del Canà. El Canà fa unes contres molt ràpides, veurem pràcticament la primera intervenció del porter Xavi. De l'Ull de Cona, Xavi. Que està mirant Joaquim. Sí. Em sembla que Xavi també... També té mal? No, em sembla que Xavi també el coneixo. Ah. Potser que no... Bueno, ara després ho averiguarem. Després, una altra targeta hi ha hagut ara. En aquest cas em sembla que és Pallacín. Si no m'equivoco, qui mos ho confirmarà? Després mos ho confirmarà, número 7. Número 7, és el que ha rebut la falta anteriorment fa un minut i ara torna. I ara s'ha tornat, no? En certa manera. Ja, bueno, ja ho ha empatat a targetes. Minut 20, ja 0-1 al marcador, quan intenta l'Alcanar avançar a línies i ficar l'empat a 1 al marcador, però és molt difícil superar la defensa molt ordenada de l'Ull de Cona. Pau Morralla molt seriós per la seva banda, intentant la defensa canareva, com sempre. Que posen Marc, Moja, Andreu i mateix Pau Morralla. Moja novament, Moja que està aguantant la pilota que disputava en Davide. Bueno, continua la cosa al ritmet, no és un partit de màxima, allò, de massa intensitat. Intensitat sí que n'hi ha al centre de camp, sobretot batalla, sí, però no hi ha massa intensitat. Queda molt de partit i tampoc no volen cremar-se front els jugadors, eh? No volen haver d'acabar demanant l'hora ni uns ni els altres. Molt bé, Saúl, que sí que la veritat és que està treballant molt a la seva posició habitual. Sí, Saúl està actuant molt bé, avui està puja Roberto novament per la banda. Roberto que continua, jugadors canaros que demanen fora de banda. Andreu estava tapant. I finalment acaba donant. Sí. Fora de banda, servei de banda per al Canà. Sí. Uh-huh. I targeta groga, gratuïta, o no gratuïta, però per Marc. Per Marc. No, gratuïta no, perquè li tocarà pagar al Canà. Però vull dir que són d'aquelles targetes que te les pots estalviar. Si el número 16 de l'Ull de Cona... No, Canà. Marc. Però bueno, no sé. No, però aquestes targetes després te condicionen al llarg del partit, Joaquim, perquè millor has de ficar el peu en la jugada que te se'n va... Roberto, que per cert l'ha vist molt, sí, molt bona actiu, forma. Roberto, i hem dit que és un jugador perillós, eh? És un dels quan talla la pilota de Dani, Dani
lluitant contra tot la mitja canareva, recupera la pilota que va David en fluixa, no? Exactament. Fluixar. Juga que va Oriol fluixar. Grau, Oriol, que va Saúl, Saúl controla molt bé la pilota, molt bé, bona, Raül. Que bon esperit gran és Saúl aquí, eh? Novament Raül, Saúl, perdó, que Saúl, acaba robant, intenta buscar Santi, i sí. Finalment encara segueix l'ull de Cona en aquest moment. Per mi no, Jacint. Ah, Jacint. Jacint busca a la segona tensió i Roberto... La salva? No, no l'ha pogut salvar. Ha estat a punt de salvar-la. Sí, sí. Magnífica jugada de Saúl. Sí, en dos, bona, eh? En dos detalls tècnics sí, fantàstics sí, ja. I en una pressió posterior magnífica. Sí, perquè l'havia perdut la pilota en el segon retallada i l'ha recuperat en seguida. Per la banda, en un moviment d'una qualitat, sí, llavors, sí. Quan ho fan a primera divisió, dius, ostres! Doncs mira, aquí també. Molt bé, Saúl. A la tercera catalana també. Sí. No, ja... Se diu Saúl, és el Canà i juga en l'Ull de Cona. Molt bé. És una tercera catalana, com hem vist fa uns moments que comentàvem, la classificació superigualada, molt igualada i molta competitivitat entre tots els equips, i això se nota, i jugadors que se reforcen. La veritat, Joaquim, és que l'Ull de Cona torni a la segona catalana, també és important, no?, a l'hora de que hi hagués més partits aquí d'equips de les Terres de l'Ebre, fer una segona catalana més potent. Recordem que hi ha equips com la Tortosa o l'Alcanar, per exemple, que continuaran aquí dels equips de Montsià. I atenció, David es fa una jugada d'aquelles maratonianes i finalment... Possible penal... No pot ser penal. No pot ser penal, perquè agarra la pilota, la qual és impossible que sigui penal. Vale, perfecte. Si no s'ha tocat la pilota, era... Això ha sigut un penal de... com la Sagrada Família. Però com s'endú la pilota, doncs no hi ha cap penal. Monument. És un jugador, una jugada d'aquelles que fa molt a primera divisió, un jugador que es diu Mascherano. Que tira la boteta que dic jo, es tira i s'endú la pilota. Sí. Lògicament, atenció Santi, Santi que remota Santi. I a punt ha estat de convertir en una jugada de perill, però bueno, aquí el que sí que ve molt sol a la demanda és Marcos. Marcos, la veritat és que el jugador que té més prop, si més pau, este 4-4-2 que intenta l'Alcanar em sembla que finalment acaba convertir-se en altre dibuix tàctic. Vols dir que haurà de canviar de dibuix, no? Al final. No, bueno, això ja també depèn una mica com estan els jugadors. Atenció, sembla que hi ha canvi, l'Alcanar, sí, hi ha canvi. Richie, el número 9, substituït de Gerard. Sí. Suposo que deu ser un tema de lesió perquè si no és normal al minut 25, quan hi ha canvi, Joaquim. Punta. Sí. Però també un minut 25, Richie substitueix a Gerard. A Gerard, que era el capità, no? I era el número 6, sí, sí, no? Sí. Minut 25, dius, no? Sí, minut 25. Qui ara... Pues però que ara serà falta saber qui agafarà també. Exacte, sí. Esperem que no sigui greu, este... No, la sala de capità s'ha quedat directament Richie. Richie directament, eh? Sí. Molt bé. Jo també ja veterano, moltes temporades que està jugant. En el Canavé. I que, bueno i ara... que té unes qualitats, sobretot de, més de finalització, més d'atac, inclús diria jo, que Gerard també, però Gerard és un jugador més complet, més de, i Richie, no és que no sigui complet, sinó que és un futbol diferent. Quan traurà la pilota al Canà, una falta lateral, la pilota la col·loca perfectament, buscant el gol directe, i... per part de Josep, que a punt ha estat de sorprendre a Xavi. Primer tret sobre en perill, diria jo, sobre la porteria de Xavi, sí. No? Per part de l'Alcanar. A part del corn aquell del primer minut, realment no hi ha hagut d'altra jugada. I el corn aquell sí que venia d'una jugada que havia fet de Marcos i que realment havia acabat després d'un tret d'un equip canareu que havia acabat en corn. Santi que agarra la pilota, la prolonga cap a Roberto. Roberto que se va per velocitat d'Andreu. Atenció Roberto, que la col·loca al segon i allí està, molt ben col·locat Edgar per recollir la pilota i impedir una bona jugada que havien entrenat en aquest cas entre Santi i Roberto. Dos davanters que es coneixen molt bé i que són altament eficaços pels interessos del club de futbol Ull de Cona. I ara intenta sortir una Oriol buscar la pilota, finalment Marcos recull la pilota i acaba als peus de Xavi. Bueno, traurà Xavi, de moment prenent-se el seu temps, mirant la col·locació dels jugadors de Ull de Cona, supera la pilota al mig del camp, un segue molt llarg, toca Pau Morralla, Pau Morralla. Ben concentrat, arriba a tocar-la, sí, servei de banda. Va buscar el mateix Pau Morralla i la deixa Pere Oriol. Però Oriol s'ho pren en paciència. Home, i claro.
En el marcador. 1-0, minut 0-1, minut 27, doncs no, cal córrer molt. Cal córrer com cal córrer, quan David, que ens està agradant molt, també. Sí. La veritat és que estem... Intenta i finalment... Servei de porteria. Servei de porteria. No, posarà en joc la pilota Edgar o Moja, perquè sembla que va Moja cap allí. Sí, Moja sembla Moja, que Moja. Serà. O no, Edgar. No, Moja, Moja. Mos esperem. Et dic jo que és Moja. Sí, sí, mira, tens tota la raó. Moja que xuta fort. Oriol que va buscar-la al mig del camp, però Davide està evitant que tu dents tot arreu. Sí, està tot arreu, estava aquí dalt a l'àrea del Canal i ara està al mig del camp. Ell juga juntament en... Fixa't a la defensa com s'incrusta... És com un frontcore, la defensa de Ulldecona. Fixa't allí les línies que han. Surt ràpidament a buscar la pilota i talla la pilota. Recupera Josep. Josep que va a Marcos. Intenta triangular del Canà, que no està fent malament. No, però és que té molts homes amunt. Davant un potent Ulldecona. Sí, sí, sí. Atenció, i allí intentava arribar a Pau. Finalment la pilota ha tallat la número 5, Dani. Els 6, com diuen, fluixa quan estan... defensant el Ulldecona, s'incorpora com si diguéssim un central per davant del central, no? Sí, sí, sí. I ara l'Alcanà està dominant i l'Ulldecona que l'espera per a sortir a contra, com en aquesta ocasió. Sí, toca la pilota, que la pilota falta. Roberto, que se'n torna a anar molt bé, però el que deia abans, jugava com aquella d'abans, la targeta groga, que l'hem tret a Marc, que al final te pot costar cara perquè aquella era necessària, a vegades, jugades com aquesta, que sí que ha de fer la falta, doncs acaba... sortint la segona groga i la segona groga pot acabar. Posten passar al carrer. En la targeta vermella. El seu equip en un home menys i a més en una plantilla curta com és el Canavé. Sí, que tenim només el nostre company i amic, l'Àlex Herrera, ara. Que estem dirigint vora el camp, però cal, lògicament, l'entrenador ha d'anar aguantant perquè no té d'altre. Sí, sí, no té d'altre. A la segona part suposo que sortirà, com molts té habituats, en molts de partits. Ja ha sortit moltes segones parts, ja ha estat decisiu. Falta claríssima. Si no es lesiona ningú, Joaquim, era impossible que surti aquesta primera part, perquè clar, l'esperava si algú es lesiona. Sí, sí, sí. Bueno, esta falta clara del Canal, la traurà l'Ulldecona, quan estem al minut 29, a punt d'arribar a la mitja part. Rubén la ficarà en joc. Rubén l'obri cap a Pau Castro. Pau Castro que puja a la banda, Roberto novament. Roberto novament. I... Op! Aquesta jugada ha sigut quasi... Una mica al Salla, no? Quasi còmica, quasi còmica, no? No sé si buscava el corne, el Jacint o què volia fer en aquesta rebatada de cap. Sí, però mira que ha aconseguit de rebot, és el corne favorable d'un llacona. Sí, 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 al final. Vaja, maneres més rares d'aconseguir. Bueno, no sé si és corne o servei de banda. Corne. Hosti, pues xec. Sí, perquè ha sortit pràcticament a l'àrea menuda. Vaja jugada més estrambòtica, eh? Sí, sí, aquelles... casualitats que a vegades acaben convertint-se gol i a vegades com esta, no? Ha sigut una carambola, això. Atenció, posarà la pilota en joc i sort, uf, menys mal que estava... Sort que el número 16... Que estava Marc allí. Marc estava baix del segon pal. Uf, calíssima ocasió de l'Ulldecona, eh? A la mitja hora exacta de joc. I si no m'equivoco, el remat ha sigut de Pau Castro. El remat ha sigut de Pau Castro. Els jugadors canaràs donen ganes avui de, bueno... De davant, demostrar la seva... davant del seu color, poble, però bueno, demostrar la seva qualitat. La veritat és que era un rebat molt ben d'aquells que diuen les lleis del futbol, no? Sí, perfectament rematat. Ha batut el porter, el que passa que allà estava Marc, el segon pal. Marc col·locat. Tema important, també, és discussió, si val la pena col·locar almenys els dos pals o no val la pena col·locar-los. Doncs pues aquí ha sigut prodigiós, que estigués ell. L'altre dia un jugador que diu Benatia. Benatia. Sí, del Bayern de Múnich. Ah, del Bayern. Marcava un gol a Ter Stegen, però no tindria cap home col·locat als pals. Allò va obrir la discussió. Passa que, clar, el primer gol que li fan al Barça en córner, no sé quant, tota la temporada, l'any passat era un gol per partit, un per temporada. Sí, sí, sí. Doncs clar, tampoc podran criticar-ho allí, però sí que realment és direcció. Roberto, que novament lluita la pilota. Però ha arribat a Edgar sense problemes. Sí, en Andreu, un Andreu també, un jugador ja veterà del Canavé. Andreu també està fent molt bona feina en defensa, eh? Sempre ell és, jo diria que és un motor dièsel, en el bon sentit de la paraula, i aquí t'hi dic també a la mecànica, però que no para, eh? Atenció, buscava en... Potser estaven fora de joc, eh? Sí, Pau, per això no ha entrat en joc. Quan veiem a l'Utiller del Canà, també un... A César. César. Forma una parella en Juanjo històrica al Canà. Sí, sí, sí. I que ara, bueno, doncs, un cobreix en un i l'altre cobreix en l'altre. Sí. Les dues estan ben coberts a nivell d'Utillers. Posarà la pilota en joc Pau Morralla. Finalment talla normalment l'Ulldecona.
Davide, el cavall Oriol, finalment, final, Oriol. Pressionant. Tor, recuperat, molt bé, atencions de jugada. Buscava no. Oriol, però ha tallat Pau Castro. Així, Jacint. Jacint, que cada vegada que rep la pilota... Se cau, no? Cau. Té poc equilibri, este xic. Alguna vegada en falta. Sí, vegada no ho sé. El que sí que està clar que sempre hi ha un crit. Sí. Això del crit diu que és molt efectiu dels àrbits. Si a segona catalana que hi ha un àrbit dels índies és efectiu, doncs imagina tenir un tot sol, no? No, no t'ho crec, que els àrbits no? També coneixen els jugadors. Sí, no, sí, els coneixen bé. I, bueno, i això més d'un disgust i ha costat a més d'un, eh? Això de que sí, el coneguen sí. Molt bé. I els entrenadors també, eh? Hi ha entrenadors I cal recordar que Jacint té una targeta groga. Sí, però bueno. Esta, en aquest cas, tenia, hi havia falta, vull dir, hi havia falta sí, i ja està. Sí, no, sí, tampoc no volem aquí res contra Jacint, ni molt menys. Simplement que cada jugador... Després de la manera d'atenció, jugada... Pirata, entrava el número 5, és Dani. Dani. I Moja, pues, li ha passat pràcticament per damunt. Està aquí demanant-li Dani algo a l'àrbit, però no. Atenció que xoquen els dos jugadors, Oriol i Fluixa xoquen, i finalment la pilota, atenció. Una mica despropòsit, no? I una sessió així una mica compromesa, reclamen falta els jugadors del Canà, però bé, al final no res. Pilota per a Edgar. Santi passava allí, tampoc no intenta sí. Intenció de fer-li mal al porter. Mira. Fixa que el porter, quan un jugador intenta fer algo, ràpidament dius algo i no. Sí. Sembla que Santi va saber dir, atenció, Davide. Davide que aixeca el cap, atenció. Atenció. Quina jugada de Davide. Davide i finalment continua encara la pilota. Continua Davide la pilota, lluitant i al final hi han tret. Lluitant contra tota la sí. Defensa canareva. Molt bé, Davide. Al final ha sigut Mohamed que ja ha tret la pilota. Era jugada de Davide, ojo que... Sí. És, té una força increïble, Davide. Un pontet inclòs. Sí. Una força i una velocitat. Velocitat i intel·ligència del futbol, que també és important, no? Molt bé, pilota Andreu, al punt de penal. Andreu ben col·locat l'atret. Finalment, opa! La deixa sortir, serà servei de banda. No l'ha deixat sortir. No, l'ha tocat. L'ha acabat de treure. L'ha acabat de treure, bueno. Guanya uns segons així l'equip del Canà per situar-se. Almenys, I bueno, i ara hi ha dos pilotes, ara n'hi ha una, i ara traurà l'ull de Conà. Oriol posa la pilota en joc. Saúl. Uf. No, res. Era una jugada com mitja ensenyada perquè Jacint, sí. Després que Jacint estava de cul a la pilota. Estan intentant una jugada, suposo que tenen ensenyada. Sí. Els jugadors de l'Ullacona. I ara la posarà en joc Andreu. Andreu. O millor hi ha algun petit problema per part d'Edgar. Però no és normal que cada jugada... No sé si és que està, ja ho tenen preparat així o què. Davide, que novament recupera, després Saúl l'ha donat. Saúl, que la juga cap a Jacint. Jacint retalla. Busca cap atràs. Anem a la insistència de Rubén. Ve el marcatge de Rubén sobre Jacint esta vegada. Atenció, que es quedarà tot sol Jacint a la banda, però busca novament a Roberto. Roberto en Marc. Marc acaba tallant la pilota. I l'Ull de Cona, que obri molt el camp, eh? Sí, quan en atac. Tenen la capacitat d'atac-defensa. El que és la transició d'atac-defensa, fantàstica. Obrir i tancar el camp, fantàstic. Ja sortirà el Canà, la contra. Falta l'àrbit. L'àrbit dona llei de l'avantatge. Dona llei de l'avantatge. Marcos se'n va. Molt bé, Marcos, està sent un dels jugadors. Iau, allí estava... Més importants, i ha sigut Dani el que acaba tallant la pilota fora. Dani, que també és porta... És probable que sigui falta. Porta un munt d'anys jugant en un lloc també, Dani. Ho ha fet bé. L'ha deixat seguir, claro. Ha deixat seguir. Una altra cosa, si en aquests moments hauria d'haver targit o no hauria targit. Això ja és un tema... No sé si ha hagut, si ha sigut tant. Però també pensem que l'àrbit, en uns partits d'esta intensitat, en un àrbit tot sol, sense tenir cap linier, sí. No li és el mateix que tenir un linier que pot sempre sí. Mirar la jugada, quedar-se en la matrícula, com si diu col·loquialment, sí. I continuar després en el partit. Bueno, servei de banda per al Canà. Sí. Bé. Marcos busca dins l'àrea Pau. Finalment, un bon tret que no... O sigui, tenia la possibilitat d'un bon tret i ha tret un tret normalet. Normalet, un tret per part de Richie, que té bon tret. Sí. Un bon tret perquè no ha sortit ara, eh? No. Valga el joc de paraules. Ara tirarà Xavi, suposem que un pas de destros llargs al que vostè ha acostumat, i bueno, buscant a Santi o buscant a Jacint. En això som en referència al vídeo que no posa, no l'ha fet més curtet esta vegada. Joaquim, ara per la mitja part averiguaré. Però em sembla que hi ha quatre canareus a l'Ullacona. Em sembla que Xavi també és canareu. Ah, te ho diré. Si t'hem quedat amb el porter... Sí. Em sembla que Xavi també és canareu.
Saps què passa? Que alguns dels jugadors que parlem, Saúl, Santi, per exemple... Atenció a esta jugada, trau en la defensa en el moment l'Alcanabé. Atenció a Ricci, sí. Trau, recupera Lluís de Cora. Davide, novament, Davide. Com lluita Lluís de Cora, com juga. Saúl, Davide, Davide també. Sabatada. Si està, ja. Si està la deixa fluixeta de Santi, sí. Se converteix en jugada de molt de perill. No l'ha vist, jo suposo que no l'ha vist, perquè hi havia dos jugadors davant de l'Alcanà tapant i possiblement l'haguen fet de pantalla. Com te diria, doncs, tant Saúl com, com Santi, són dos jugadors que en alguns moments de la seva carrera l'he tingut a les meves ordres com a entrenador. I saps molt bé les seves característiques. Sí, Santi és un lluitador de raça. Un lluitador de raça. Sí, sí, sí. I Saúl és un jugador molt tècnic. I em sembla, per aquí des de la distància, que aquell és Xavi. I, bueno, després averiguarem si és Xavi, Xavi o no és també, Xavi. També el coneixes, no? Em sembla que sí, però podria equivocar-me el sol i la distància. Sí, sí, sí. Bueno, no sé qui que mos faig allò una primera... Un primeríssimo plano, no? No, no, pensar que lo porté, mos fan un primeríssim pla. Si averiguarem si és Xavi o no és Xavi. Sí, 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 que se'm veia bé la cara. Santi, que continua batallant. Esta, ara sí, falta. Esta és l'expulsió de Mohamed, de Moja. Sí, sí, perquè era la segona groga. 38. El meu 38, l'Alcarabé, que es queda en un home menys per esta expulsió de Mohamed, que ha vist la segona targeta groga, i ara que haurà d'afrontar la resta del partit en un home menys. I penso que també hi ha hagut una altra targeta, potser per al número 9 del Canavé. M'haurem de preguntar. M'ha semblat. Perquè ara està apuntant. Targeta groga per al Ricci. Sí, sí, per Ricci que ha entrat ara. Les funcions de capità. Fa un quart d'hora, potser que ha entrat al terreny de joc. 14 minuts. I ja, ja té la primera targeta. Bueno, en aquest cas, per protestar com a capità. Se li compliquen les coses al Canavé. La veritat que sí, el que parlàvem antes, no? La de Moja no havia sigut... per una tonteria, havia sentit jugada també sí. Anteriorment, però esta em sembla esta que no. Està claríssima. No? La falta està claríssima i la targeta groga, a no ser que l'àrbit permet, diguem-ne, perquè ja té una groga no li trac, la veritat és que és una falta que se l'esporta. També, com a falta de sentit, tan excessivament tampoc no ve. Bueno. Està aquí, ha pegat a la banda, quin perill estava creant en aquell moment. I Santi, atenció! I ara fora de joc, fora de joc. Vidicona. Sí. Dic, estava fent una falta, que hi ha faltes que hem de ser intel·ligents, però que tampoc a vegades no cal fer... vull dir, pots fer la falta sense guanyar tota la targeta. Però en aquest cas em sembla que Moja ha ficat molt a planxa, molt. El que n'acaba de recomposar una mica este sistema tàctic que tenia. Sí, ara anem a veure com distribuïs damunt del terreny del joc per als seus homes en un home menys i este marcador en contra. Hem d'intentar arribar al descans com a mínim com a mal menor en este 0-1 en contra. Sí, però moltes opcions tampoc no té. Atenció, Yasmín... Perdó, Yacín, que la posava buscant novament. Arribarà Edgar i la salvarà, salvarà sí, sí. El corner. I Yacín li posava novament als peus de Roberto. Fixa't ràpidament com tanquen, mira, Joaquim, com tanquen en defensa. Sí, sí, és molt complicat, poder passar... Per aquestes línies, hi ha dues línies aquí defensives marcades. Era un dels menys golejats, no? És un dels menys golejats. Sí, és un dels menys golejats de la categoria, la Vitecona. Ara te confirmo les dades, sí, ja ho hem dit abans, però ara ho tornarem a dir. Perquè val la pena recordar aquestes. Segur que va Yacín, Yacín, Roberto li demana... Si Yacín les ha jugat de primeres, era una jugada fantàstica a la Vitecona, però Yacín ha volgut tocar massa la pilota. Atenció, hi ha jugada que arriba a acabar Pau, Pau, venta, Pau, que controla la pilota, ho estem veient pel monitor, sí, ha pegat al banderí de corner. Molt bé, Pau. Pau contra tira, tots. I finalment acaba tallant la pilota. I Lluís de Cona, te puc confirmar que és el menys golejat de tota la categoria. 36 gols només en contra. Sí, i en diferència, no, quasi? Sí. Només hi ha 40 i pico, 38. 38 l'Aldeana és el que està més prou. I després 43, 44, 42. Que recordem que l'Aldeana ja... No, aquí hi ha un en 33, Joaquim. 33, que és lo Perelló. Però bueno, doncs el segon. En este sistema tàctic... El segon empatat en la Morala Nova. Molt, molt bo, molt bo. Que després d'esta... D'este partit que ha jugat avui la Morala Nova, que no li ha marcat cap gol a la Batea, doncs continua empatat en gols en contra en l'equip de l'Ullacona. Josep, molt bé. Josep, que està intentant ficar criteri a la sortida de pilota. Andreu, pressionat per Santi, dos bons amics. Vinga, a veure si mos dona sorpresa al Canave. Va, pressionem una miqueta. El Pau Castro ha estat molt bé en el tall. Andreu, molt bé, ha anat a buscar-la fantàsticament. Santi no s'esperava el salto i perquè Santi també té capacitat de la buscar. També pel que fa als jugadors de l'Alcanà, també uns quants han passat també. Sí, sí. També ens l'he entrenat, Joaquim, també.
alguns en el format del Canavé, dual. El qual això pues, també et permet conèixer una mica més, en aquest cas d'Andreu, o de Pau Morralla, o de Richi. Atenció, jugada novament. Dos contra un i el porter, i molt bé, molt bé. La defensa del Canavé este bé, Andreu. És Andreu. Quin partit no, no, està Pau, fent Pau, Andreu? Pau, perdó. Pau Morralla, Pau Morralla. Són els que han estat a categoria superior. Pau com Morralla. Pau, com Santi, de Ullecona. Richi, atenció, pilota buscant a Josep. Josep David, com lluita David, ara no, no ha sigut falta. Sí, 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 però... Però ell va, va a totes. Li van donar falta d'aquelles de futbol, no? De, sí, sí, sí. De targeta. No, no, no. Aquí només pots falta fi... de futbolista i de ja futbolista està. Intel·ligent. Sí, sí, sí. La veritat és que m'ho està sorprenent gratament, David. David, per mi, és un, és el millor de l'Ullecona, potser, avui, eh? Sí. Juntament amb Roberto, eh? Jo diria sí. Que Roberto en aquesta jugada no ha acabat de definir bé, però està fent, la veritat és que un gran partit. I ara, en aquest moment, en un jugador més, l'Ullecona, però bueno, jo penso que ara està la mitja part. Farà el que sigui, però la segona part l'Ullecona sortirà a... Bueno, assegurar el partit, tampoc no li cal treballar molt més. Intentes mantenir el que tens normalment, aquesta estructura fèrrea en defensa. Sí. Intenta marcar el segon, que el Canal el sorprengui i el Canal intenta sí. Encara més les contres que ha fet a la primera part. Sí, perquè l'Ullecona ha tingut algun partit que ha acabat patint. La setmana passada mateix va haver d'anar a la volta al marcador de, contra la Mella de Mar, que és un dels cues de la categoria, bueno, dels últims classificats. Atenció! Número 5 és Dani. Atenció a aquesta jugada, s'ha encantat Santi i menys mal, que no la... Menys mal pels interessos del Canà. Que no... Finalment l'àrbit acaba donant... Servei de servei porteria. De porteria. Sí. Era, Dani, era Dani el que s'havia incorporat per la banda. Havia doblat a Roberto. I molt bé, molt bé. La veritat és que m'està agradant el joc que desplega l'Ullecona. Sí, sí. Acabem... El Canà també, no? És que sí, ho estigui no, fent malament. No, però... no ho està fent mal, eh? La diferència de la taula classificatòria també es nota pues al camp. Nota. Sí, i el Canà fent un bon partit però està, està perdent. Està seriós, eh? L'equip del Canà, tot s'ha de dir. Eh? Atenció al Canà, que busca la contra. Novament, que va el Ruben. Bona, bona, bona. Ruben. Falta de Ruben, això és targeta per Ruben. Pa Xavi, perdó. Droga, targeta, droga, pa Xavi. Droga, pa Xavi, sí. Se queixa Xavi. Se queixa Xavi d'esta targeta. I atenció, una ocasió... al límit del temps reglamentari per intentar pues, igualar el marcador en aquesta targeta groga sí. Que ha vist Xavi, el porter de l'Ullecona avui. Últim minut. Últim minut, a veure, última esperança, últim cartutx per l'Ullecona, falta perillosa. I anem a veure els llançadors del Canà com estan inspirats avui. Bueno, atenció, la pilota que l'està tocant allí... tot el carinyo del món, Josep. Sí, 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 Josep, a veure si Josep té sort. Sí, abans fixa't que de molt més lluny l'ha intentat sorprendre des d'aquí, Josep. Segur, segur que la... ja està, oh, se li veu tota la intenció del món. Sí, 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 sí. Anem a veure si hi ha sort. Abans sí, ha xutat per dalt de la porteria fa una estona, sí. Anem a veure, Josep és el que tirarà. Josep que la tocarà, buscant el pal llarg. I quasi, i pilota pal, al travesser. Pilota al travesser, pilota al travesser. Ocasió claríssima, la primera ocasió més clara del Canavé, nova possible falta. Continua, continua el Canavé atacant. Va. Una pilota que es demanen penalti els jugadors. Ha anat a les mans i l'àrbit que els complica la vida, pita al final de la primera part i diu, bueno, ja ens veurem després, eh? No, no m'embliqueu més a mi. 0-1 al descans per a... favorable a Ullecona, un gol marcat per un canareu a les files d'Ullecona de fa anys, que és Santi, que ha ficat el 0-1 al marcador i l'Alcanà, que l'ha tingut a punt d'arribar-se al descans, s'ha tingut este 1-1, però de moment anem a la caseta del 0-1 i esperar a la segona part l'Alcanà en un home menys. 0-1, i com dius tu, Joaquim, en un home menys, i bueno, que això realment pot passar factura. Llàstima esta última jugada d'Alcanà, sí. Perquè l'ha tingut, Josep? Molt bon, molt bé esta pilota, la veritat sí, és que l'ha tingut. Sí, li hagués entrat la temor escènica aquí, a l'Ullecona. Hi ha baralles aquí al mig del camp, bueno. Entre Oriol i Andreu. I continuen aquí enfrentant-se. I Pedro que els diu que callin ja els dos i que se'n vagin cap a la caseta. Pedro, entrenador de l'Ullecona, també molt conegut per bons aficionats al futbol d'aquestes comarques. Lo delegat de l'Ullecona també intenten ficar ordre. Bueno, el delegat o un dels directius, millor dit, de l'Ullecona. Finalment, Richi que va sortint. I Xavi, ara te ho diré... I però sí, Xavi és canareu. Xavi és canareu, també. Bueno, ja tenim els quatre canareus de l'Ullecona localitzats. Vinga. Bé, intel·ligentment... N'ha arribat per aquests últims minuts de domini del Canà. Bé, tornem a la segona part.